segon moment de Pau en la neu. Ara ho està passant bé. Pau, què és? Pau, què és aigua? És aigua? Ja s'ha sopat. Mira, mi vida. Mira. Mira, neu. Mira. Ai! Què és, Pau? Ai! Ara ho has ficat una miqueta i us miraré els pares. Sí, Pau? Agarrem neu? És neu, és blanca. Ai! Ai, Pau, què és això? Una bola. Una bola. Le tirem a l'aire, mira. Ai! Berna, tira-li al tio Berna. Tira-li neu al tio Berna. Mira el tio Berna. Ai! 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 Està gelat, mi vida. Vine, que així anem més, vine. Sopa tot. Sí. No passa res. Jo crec que seria més fred. Mira, així anem més. Ui! Així anem més. Ui! Què fa la mami? Què fa la mami? Ai! Mira, sí, mira el tío. Ai! Pau, ahí. Ahí. ¡Hala! Hola! Xafant! Ai! Ai! Què me tires? Ràpid, que està gelat, que te geles. Tira-li'l. ¡Ay! ¡Ah! ¡Ay! ¡Ay! ¡Bandido! ¡No mentires! Pau, mira, Pau. ¿Qué fa la mami? ¡Le tiro a papi! ¡Bandido! ¿Qué fa la mami? ¡Ay! ¡Mala! Hooligan. Ah, la violencia es el único camino que nos queda hacia la cordura, ¿eh? ¡Ay! ¡Hola, la mami! Que li he pegat al cul al David Torrebosat. Ja fer la croqueta. Ah! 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 ¡Ay! Desde luego. Pau. Pau. Finalín. Pau. Hola. Pau. Que te cauràs. Pau, gira't. Pau. Dóna pegar una bola. Pau. ¡Ay! ¿Qué es eso? ¿Qué trae? ¿Qué tal? Ay, ay. Al collet, al collet. Perdona, Pau, perdona. Ay, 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 ay. Ya está. Ay, ay, perdona. David, ilumina la cámara. Perdona, Pau, no era la intención. Mi vida, ya. Ay, no. No. Dile, ya la te tiro yo. ¡No! Tira tú. Yo te tiro. Ay. Ay. No, voy a despedir que ya son casi 4 minutos de vídeo.